Nom de la capital de Rússia? Moscú. Molt bé. Hola, que ens podries ajudar a respondre una enquesta, sisplau? Quina és la capital d'Alemanya? Alemanya. Sí. Això no està cap a dalt del mapa rectangular aquell que són els països. Sí. Hola, que ens podries ajudar a respondre una enquesta, sisplau? Quin nom té el número 3,141516? Ah, però això és un número? Sí. No, no ho sabia. Bueno, Em podria dir el nom de la capital de França? París. Hola, que ens podries ajudar a respondre una enquesta, sisplau? Sí. Mira, una pregunta sencilla, no te preocupis. Què significa aquest símbol? Sí, jo crec que t'has equivocat, me l'has donat molt. Així. És un 8, això. Vale. Un 8, Capital dels Estats Units? Bogotà, no? Amb accent a la, vull dir.